En aquestes instal·lacions de Santa Catalina a Palma han estat atesos en 10 anys 1.091 joves d'entre 14 i 21 anys que cercaven ajuda per superar drogodependències i addiccions. Va obrir les portes el 2006 quan només 5 joves van rebre atenció. A hores d'ara, el cannabis i l'alcohol són les substàncies que més consultes motiven, tot i que els responsables alerten de les addiccions relacionades amb les noves tecnologies i els continguts que els joves consumeixen per internet. Si esa conducta se hace crónica, lo decía, más de un año y tal, pues al final vas a tener un problema importante de adicción y no te has movido de casa y a lo mejor estás en el sofá o estás en tu habitación y puedes tener problemas de juego, problemas de compras compulsivas, puedes tener problemas de adicción al sexo. El 2013 va ser l'any de major activitat, amb 164 atencions, i entre el 2010 i el 2012 els professionals del CAT Jove van realitzar 3.452 visites de seguiment, 1.593 per cannabis, 997 per heroïna, 443 per cocaïna i 225 per alcohol. Els professionals asseguren que per detectar possibles casos, els progenitors dels joves han de generar un ambient de comunicació entre pares i fills i establir regles clares i fàcils de complir. De vegades és equivocant no fer-ho, no? Perquè donem a entendre que bueno, no passa res si fas alguna cosa que no se pot fer. No? Tendim molt a explicar-los moltes de vegades les coses sense que hi hagi una conseqüència clara i moltes de vegades pues, els continuen fent. Una psicòloga, una infermera, una treballadora social, una educadora social i dos metges integren l'equip del CAT Jove que dona cobertura a tota l'illa de Mallorca.